Bon dia a tothom, consellera, senyor Hoffman, autoritats, benvinguts tots. Una vegada més, és una jornada molt especial per nosaltres perquè és el segon cop que la fem. I el segon cop que fas algo, tens ganes de fer-ho millor que la primera vegada. Però és un gran repte perquè la primera vegada ens va sortir molt bé. Esperem que avui puguem portar-vos informacions, coneixements, experiències que us siguin interessants i que us serveixin també en la vostra feina del dia a dia. Veig moltes cares, veig gent que encara va arribant, hi ha llocs que podeu anar seient. Us diré també que teniu wifi, teniu Twitter, teniu una sèrie d'informacions a les vostres cadires. Feu servir, sisplau, feu-nos arribar preguntes, feu-nos arribar comentaris, és molt important per nosaltres. La jornada d'avui estarà dividida en dues parts. La primera serà unes ponències, unes xerrades d'experts en el sector de l'educació, que espero que siguin molt interès per vosaltres. La segona serà el lliurament de premis dels Mobile Learning Awards. Els Mobile Learning Awards celebren la seva quarta edició aquest any. Vam començar el 2012-2013 i cada cop hem anat tenint més participació. Jo crec que veurem experiències molt interessants. Els finalistes dels Mobile Learning Awards durant la jornada del dia d'avui aniran explicant les seves experiències també. Per tant, és molt important que les veieu, que les que pregunteu i que, sobretot per Twitter, aneu-vos enviant comentaris sobre coses que els hi podem preguntar i que podem interactuar amb ells. No? Us agrairem molt i farem servir en el panell que tenim d'experts. Molt bé, sense més dilació, vull donar la paraula al senyor John Hoffman, que ens farà una breu introducció. Senyor Hoffman. Good morning, ladies and gentlemen. Bon dia, senyors i senyors. És per a mi un plaer donar-los la benvinguda a la segona edició de la jornada de Changing Education Together, canviar l'educació conjuntament, en el Mobile World Congress de 2016. La GSMA s'enorgulleix de participar en el programa de M-Schools, d'escoles mòbils, amb una idea, una execució que a través de la Mobile World Capital de Barcelona i amb l'associació tan profitosa amb l'Ajuntament i la Generalitat de Catalunya. Aquest any el Mobile World Congress acull que la comunitat educativa amb tres actes. Heu vist, per exemple, el primer taller EduHack de cocreació amb un taller increïble en educadors de primer ordre que va tenir lloc justament aquest cap de setmana passat. Avui, aquí, tenim la segona edició de Changing Education Together amb aquest grup tan distingit d'autoritats, responsables polítics i educadors. I, més endavant, durant el dia d'avui, la cerimònia dels guardons dels Mobile Learning dedicats als millors entre els millors que tenen uns programes fantàstics amb uns resultats reconeguts i amb un reconeixement que bé es mereixen. Tant jo com la GSMA voldríem agrair enormement la Conselleria d'Educació de la Generalitat, a les escoles que hi han participat, als mestres i a tothom que s'ha esforçat tant per fer que aquest programa M-Schools tingui tant d'èxit. També un agraïment especial als ministres i als consellers Monte i Ris i també a la consellera Rigau per la seva ajuda en els darrers anys sobre l'M-Schools i amb les oportunitats que hem tingut. La tecnologia mòbil està jugant un paper cada cop més fort en l'educació, ajudant en l'empoderament digital de les noves generacions, els pioners digitals. Les tecnologies mòbils permeten l'accés als materials actualitzats, a una millor col·laboració, és a dir, treballar en equip, i reforça la implicació dels que aprenen. Ens dona noves opcions i noves possibilitats d'ensenyar i d'aprendre que comporten una millor capacitat de trobar un lloc de treball amb un millor futur i amb unes aptituds més àmplies. En essència, m'agradaria dir que l'electrònica fa que les coses siguin divertides. Ja sigui a través del joc,
de navegar com sigui. Quan els nens disposen d'un aparell electrònic, per ells no és aprenentatge. No ho veuen com a tal. Ho veuen com divertir-se. El meu fill de 9 anys, la seva millor manera d'aprendre no és de la forma tradicional mirar un llibre, llegir-lo i escriure, sinó que si li donc un iPhone, un iPod, un Google Phone, un Android, un Samsung, tant hi fa. S'ho passa bé a l'hora que aprèn. Aquesta jornada de canviar l'educació conjuntament, Changing Education Together, suposa una oportunitat única per tractar del futur conjunt de l'educació i de les tecnologies mòbils i parlar de bones pràctiques. Avançant conjuntament, es pot avançar donant suport a les tecnologies mòbils dins i fora de l'aula. Així doncs, vosaltres teniu el futur a les vostres mans. Els fills, els nostres fills, els meus fills, dels líders futurs del món, tant aquí com arreu del món. Us correspon a vosaltres, és la vostra responsabilitat conjunta i és una enorme oportunitat. Sé que estareu a l'alçada del repte i que seguireu fent coses ben bones. I, si m'ho permeteu, m'agradaria parlar més concretament del programa M-Schools. Aquest any hi han hagut més de 18.000 estudiants de Catalunya que han participat en programes formatius. Amb més de 800 centres, més de 600 educadors i mestres i més de 300 experts del sector per ajudar a professorat i alumnat en el curs d'educació per aplicacions. Ens han dit que un terç de tots els alumnes que han participat en aquest programa ara estan tenint en compte la possibilitat de fer carrera professional en el sector de les telecomunicacions o de les tecnologies després d'haver participat en aquest curs d'educació per a aplicacions. Pràcticament un 90% del professorat que va participar en el programa recomana M-Schools com una manera d'impartir docència. I els propis alumnes, un 75% d'ells, afirmen que estan contents en la manera en què els ha ensenyat aquest programa M-Schools. Són uns resultats molt ferms i jo diria que, de fet, no són prou bons encara. De fet, us animo a tots vosaltres, a tots els vostres companys, a tothom de la comunitat educativa, que ens ajudeu encara a millorar més. Tal com dic al meu equip, si fos fàcil, tothom ho faria. I com que no ho fan, és que no és fàcil. Esteu avançant en terreny desconegut, esteu canviant el món. I sé que acceptareu el repte que us he plantejat i que el superareu amb escreix, perquè cal canviar les regles, cal canviar les eines i així canviarem el futur. Moltes gràcies i gaudiu del dia. Thank you, John. Don pas a l'honorable senyora Neus Munté, consellera de Vicepresidència, si us plau, que ens digui unes paraules. Consellera. Molt bon dia. Good morning, Mr. Hoffman, director de M-Schools, secretari de les TIC, ponents, autoritats, senyors i senyores. Thank you very much, Mr. Hoffman, for your... Moltes gràcies, senyor Hoffman, per les seves paraules tan inspiradores i tan emotives. Som avui aquí, en una altra jornada especial, amb
l'ajut de la Generalitat de Catalunya i el lideratge del Mobile, hem creat un entorn per la comunitat educativa i la tecnològica, amb el desenvolupament també tecnològic i empresarial, on hem situat el desenvolupament dels alumnes de cara al nostre futur. Des de l'impuls del Govern de Catalunya, però amb el clar lideratge del Mobile World Capital, per crear un espai de trobada amb la comunitat educativa i la tecnològica, i que en l'epicentre dels negocis i del desenvolupament tecnològic hem situat el desenvolupament humà dels nostres estudiants, per tant, del nostre futur. Aquesta és una iniciativa que acollim efectivament per segona vegada, i n'estem molt orgullosos de que sigui així, que acosta les tecnologies de la informació i la comunicació als estudiants i que fa que alguns d'ells hi apostin com a futur per la seva projecció de vida. La cohesió digital requereix d'una societat on els ciutadans i ciutadanes entenguin, utilitzin, però també treguin profit de les tecnologies de la informació i de la comunicació. I sabem que l'escola és un element, és un espai clau per formar ciutadans competents en el món digital, però també, més enllà de capaços de consumir-los, també de produir continguts i solucions en aquest àmbit. Les experiències d'utilització de la tecnologia educativa a casa nostra, com també d'altres països d'Europa, demostren que la introducció de les TIC a l'aula ajuden a millorar els processos d'aprenentatge, però també ajuden al professorat a identificar les capacitats i les habilitats de cadascun dels estudiants. I en aquests els motiven, clarament els motiven. Com a societat també hem de ser capaços d'oferir als joves unes millors perspectives de futur. Les empreses del sector de les TIC sabem que requereixen molts més professionals, ara per ara, dels que surten dels nostres centres educatius i de les nostres universitats. Per tant, esdeveniments, jornades com la d'avui, ens ajuden també a mentalitzar i a prendre consciència també d'aquesta necessitat. Un sector on, per cert, l'índex d'atur està per sota, clarament, de la mitjana de l'índex d'atur que tenim en aquests moments a Catalunya. Espero que us animeu a seguir en aquest camí, a aprofitar aquest impuls públic, aquest lideratge privat que esmentava al principi, però sobretot el gran coneixement que en té la nostra comunitat educativa. Mr. Hoffman deia també fa un moment que avui es donaran uns premis, uns reconeixements, aquesta tarda crec concretament, als millors dels millors. Jo voldria aprofitar també aquestes breus paraules per agrair al Mobile, per agrair a Mr. Hoffman, creure i apostar clarament per aquesta iniciativa, una vegada més, però també per posar en valor i reconèixer la tasca de la nostra comunitat educativa, dels docents, dels centres educatius dins i fora de l'aula, la seva expertesa, i per felicitar a tots els participants d'aquesta edició i de manera molt especial a tots els finalistes. Volem continuar fent grans coses, com es deia fa un moment. Continuarem millorant i ho volem fer de manera col·lectiva, com fins ara. Moltíssimes gràcies.